amb el nom de Joan Serra es coneix un bandoler. El seu nom en la Pera li agradava la sang ben fresca i ben nova, per ferides brollant i d'embrutir-se la roba. Se sentien cridar a les víctimes boges per la por i el dolor. Pietat, oh pietat, no em mateu, jo tinc 2 fills i una esposa, us daré tots mons diners, però no em claveu eixa daga. No em mateu, us demano per ma mare, receu l'últim crec en Déu. Pietat, oh pietat. L'endemà, davant la Verge del Carme, hi ha un home que està pregant, de 2 ciris encén la flama. Però en Joan Serra avui ja no ha tingut sort, 2 soldats l'han pres ben fort i ara resta entre barrots. L'endemà de bon matí veu la forca preparada, en la Pera fot un crit, és l'última pregària. Quan jo sigui ben mort i penjat de l'alta forca i de falleix i mon cor i m'aneu a posar a la fossa, que algú reci una pregària davant la Verge del Carme i que 2 ciris